En els fulls de càlcul hi ha tres formes diferents o tres camins per a introduir expressions numèriques. Ràpidament anem a repassar les dues primeres i veurem un poc més de profunditat la tercera. La primera consisteix en anar escrivint la fórmula, seleccionant directament, fent clic sobre la casella i posant l'operació que volem que realitzi i fent clic a les caselles i acabem d'escriure els termes que falten, ja tindríem el càlcul realitzat. Una altra forma de fer-ho, el segon camí, seria no utilitzar totes les caselles, sinó utilitzar només algunes d'elles. En aquest cas no utilitzem el percentatge, sinó que hi posem el 20% i el 80%. I en aquest cas el que ens permet és copiar la casella i enganxar-la a la part inferior, però té el problema que si actualitzem el valor de cadascun dels textos, només s'actualitzaran aquells que contenen la referència a la casella B2 i C2, mentre que les que no contenen la seva referència, el percentatge no s'actualitza. Llavors, hi ha una altra tercera via de fer, de tercer camí per introduir les fórmules, quan són molt repetitives, que és cadascuna una casella, la copiem amb el botó de dreta i la enganxem tantes vegades com vulguem, botó de dreta enganxa, però veurem ràpidament que les referències surten malament perquè es va movent la primera referència, sempre deixa una en blanc, dos en blanc perquè hem copiat la segona. Llavors, nosaltres el que voldríem és que es mantingués sempre la referència a la casella B2 i C2. Per tal de fer això, el que s'ha de fer, la millor manera de procedir, és a utilitzar en la primera expressió, on sí que hi apareixen les caselles, utilitzar el signe del dòlar davant de la columna i del nombre de fila que volem conservar. El signe dòlar indica, o el sistema l'interpreta com a que aquesta casella no s'ha d'actualitzar, no s'ha d'incrementar o no s'ha de moure quan nosaltres féssim un còpia i enganxa. Anem a veure un exemple. En aquest cas, el càlcul es realitza amb aquestes quatre caselles, el B4, B2, C4, C2, i el que anem a fer ara serà aquesta casella, copiar l'expressió i enganxar-la a la part de baix. Llavors aquí el que veiem és que tenim que aquesta nova casella se fa amb la B5 i C5, que són les notes corresponents al segon alumne, però conserva la casella B2 i C2 sense tocar. I tantes vegades com la copiem, copio i l'enganxarem tres vegades. Si per exemple anem a l'última casella, veurem que utilitza les notes B o les caselles B8 i C8 del cinquè alumne, les notes de les dues proves, i conserva el B2 i C2, que és el percentatge. Així aconseguim que, si jo ara el que vull és canviar el percentatge
de cada examen, un 10 i un 90%, de forma automàtica les notes s'actualitzen. O si faig 50 i 50, per exemple, doncs les notes també s'actualitzen de forma instantània. Per tant, és important la utilització del signe dòlar. El signe dòlar es pot utilitzar davant de la lletra que fa referència a la columna. En aquest cas, fixem la columna B i la fila 2. Fixem el B2 i fixem el C2. Però també podríem utilitzar-la en altres situacions per a fixar només o la columna o només la fila. Si volem fixar la columna, es posa el dòlar davant de la lletra de la columna que volem fixar. Si només volem fixar la fila, posaríem el dòlar només davant del 2. En el cas concret en què es vol fixar, com aquí passa, una casella, llavors hem de fixar la columna i la fila. Per això hem d'utilitzar el signe dòlar dos vegades. Una per aquesta casella i una altra per aquesta. Fer-ho d'aquesta manera ens facilita la progressió del full de càlcul. És a dir, jo podria utilitzar o fer-ho per a tants alumnes com necessités, i simplement copiant i enganxant aquesta expressió sé que el sistema em funcionaria correctament. Llavors simplement hauria d'anar introduint les notes aquí i el valor que té, i el sistema automàticament em calcularia la nota final.